El nostre país inspira els artistes, és el cas del fotògraf Hug Argens. La seva fam de catalanitat l'ha portat amunt i avall del país amb un objectiu, fer estimar Catalunya. Copsar i retratar el seu entorn, Hug Argens és un professional de la fotografia. La seva passió per Catalunya el porta a banda i banda del Pirineu per oferir la seva visió del país. Principalment sóc un fotògraf de carri. Vull dir, que, encara que sigui un carrer d'un poble petit, un carrer de Barcelona, el que m'interessa és el carri, la vida del carri. Ara estic amagat i estic seguint la gent perquè se sent una cosa, se sent que, no sé, una parella està caminant i, no sé, tenen un aspecte, una cara especial i has de seguir i a vegades es passa una cosa a la fotografia que es pot veure, però a vegades no, és el joc. Si tu no jugues, tu no pots guanyar. Després d'haver treballat alguns anys al nord de l'estat francès, el caçador d'imatges ha tornat al país. A Eus, Hug se sent un poc com a casa seva. És el bressol de la meva família, més o menys. Doncs és important per mi fer fotografies aquí i a veure si puc agafar... Potser trobaré un cosí, qui sap. Bon dia, Joan. Com anem? Bon dia, Sants. Molt bé. Jo va molt bé. Bé. Fa temps que no havia vingut i t'he trucat per fer uns quantes fotos a l'església i a veure si tu podies obrir la porta i entrar a poc a poc. Sí, sí. Fa molt de temps que no he vingut. Molt bé, molt bé. Mai voloria, jo sóc el Sant Pere de l'Andret. Sant Pere. Fa molta il·lusió. Mira, la casa és això. Tothom ha de donar la seva visió i d'explicar a la resta del món què som i què és Catalunya exactament, que és difícil d'entendre per molta gent. Sobretot de l'estat francès, a vegades és difícil d'explicar. Som catalans i la gent, ah, sí, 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 la, sí, sí, Saint-Jean-de-Luz. Aquesta visió de Catalunya, Hug la proposa a través de la revista Cap Catalunya, una eina turística i cultural com ell mateix la defineix. Sovint la gent diu, oh, soc català, i coneix a tothom, i coneix el país, i... però de mica en mica es nota que, ah, coneixes Tarragona? Tarragona, no. Ah, coneixes aquest barri de Barcelona? No, he vingut una vegada per un match, però la gent no coneix realment. I l'objectiu d'aquesta revista és de donar una altra imatge, una altra cara a Catalunya, per la gent d'aquí, de tota França. La foto que m'agradaria fer seria com la del Duano a París, però s'havia pagat als actors. Però això, com no tinc de peres, vull dir que seria gratuït davant de l'Ajuntament de Barcelona. Seria diferent, més català.
Si voleu fer de model, ja sabeu. Tota l'obra de Luc Argens la retrobeu a la seva pàgina web.